L'any 2009 es crea, per una millor gestió, l'associació Centre Cultural Sant Vicenç de Sarrià. D'aquesta manera, la gent del centre pot esdevenir-ne soci, contribuir i participar en la seva gestió. 2 anys més tard, es signa el conveni de col·laboració entre l'associació i la parròquia, pel qual l'associació es fa càrrec de la gestió del Teatre de Sarrià i edificis annexes. Més tard, és el torn del teatre. Entre el 2011 i el 2012, en una primera fase, es reforma la caixa escènica, la teulada, el bastiment i mecanismes de talons i decorats, camerinos, escenari i sota escenari. Després, en una segona fase entre 2013 i 2014, es va dur a terme la renovació de la caixa pública, que va incloure l'adequació de la platea i el segon pis, l'amfiteatre i el sobreamfiteatre. En el cas del centre, el segon pis es va fer accessible per a persones amb dificultat de mobilitat, amb la construcció d'un ascensor. El 2016 es va realitzar la reforma de l'entrada de l'edifici antic del centre pel carrer Major de Sarrià 117. Entre reformes i canvis de noms, l'essència del centre i teatre de Sarrià no s'ha perdut. Ni tan sols una pandèmia l'ha enderrocat. Som el centre, el cor, el nucli de Sarrià i de la seva gent. Seguirem teixint la història del centre i teatre de Sarrià. Molts el coneixen i l'estimen. Molts més el coneixeran i l'estimaran. I així plegats podrem escriure nous capítols d'aquest llibre i continuarem sarrianejant.